Us presentem la novetat, Grama Fàcil Balear. Us presentem Grama Fàcil Balear, una col·lecció de quaderns de gramàtica balear especialment adaptada a la realitat lingüística de les Illes Balears i alineada amb el currículum vigent de tercera a sisè de primària. Aquest projecte neix amb la voluntat d'anar més enllà de l'aprenentatge mecànic de la gramàtica i convertir-lo en una experiència comprensiva, significativa i funcional. Aquest quadern és per a cinquè. Cada quadern, de 48 pàgines, ofereix activitats estructurades, clares i progressives amb solucionari incorporat que facilita tant l'autocorrecció de l'alumnat com el seguiment per part del docent. És una gramàtica contextualitzada i amb identitat pròpia. Grama Fàcil Balear incorpora les particularitats pròpies de la variant balear, respectant els usos reals de la llengua i apropant els continguts a l'entorn lingüístic de l'alumnat. Aquesta connexió amb la realitat afavoreix una major comprensió i una aplicació més natural dels continguts gramaticals en la comunicació quotidiana. Es caracteritza per un aprenentatge deductiu de la pràctica a la norma. El projecte es fonamenta en un enfocament pedagògic deductiu en què l'alumnat no memoritza normes de manera aïllada, sinó que les descobreix a partir de la pràctica guiada. Les activitats estan seqüenciades per conduir l'alumne cap a la identificació de patrons lingüístics, afavorint la reflexió, el raonament i la interiorització de les estructures gramaticals. Aquesta metodologia permet construir un aprenentatge més sòlid i transferible, ja que l'alumne entén el funcionament de la llengua i pot aplicar-lo en contextos diversos. Tenim present la necessitat d'una progressió curricular clara i coherent. La col·lecció presenta una estructura evolutiva que acompanya l'alumnat al llarg del cicle mitjà i superior de primària. Els continguts es distribueixen d'una manera gradual, assegurant la consolidació dels conceptes bàsics i avançant cap a estructures més complexes. Això facilita que l'alumne adquireixi una visió global de la gramàtica, entenent com s'organitzen les paraules dins la frase i com es construeix el significat a través dels diferents elements sintàctics. És necessari l'autonomia, autoestima i aprenentatge actiu. Un dels pilars del projecte és el desenvolupament de l'autonomia de l'alumnat. Les activitats estan dissenyades perquè siguin assolibles, permetent que l'alumne avanci amb seguretat i confiança. Aquest èxit progressiu reforça l'autoestima i fomenta una actitud positiva envers l'aprenentatge. A més, cada unitat incorpora una autoavaluació que ajuda l'alumnat a prendre consciència del seu propi procés d'aprenentatge i a identificar els aspectes a millorar. Integració de recursos digitals per enriquir l'aula. Grama Fàcil Balear combina el treball en suport paper amb l'accés a una plataforma digital educativa, pensada per complementar la pràctica a l'aula. Aquesta eina permet treballar de manera col·lectiva a la pissarra digital, reforçar continguts i incorporar avaluacions sorpresa que ajuden a verificar l'assoliment dels aprenentatges. Disseny didàctic al servei de la comprensió. El material presenta una maquetació clara, atractiva i funcional, amb especial atenció a la llegibilitat. L'ús de doble espatllat en determinades activitats facilita la lectura i l'organització de la informació, afavorint la concentració i la comprensió, especialment en alumnes amb diferents ritmes d'aprenentatge. Grama Fàcil Balear. Comprendre la gramàtica per comunicar amb precisió. Amb aquesta proposta, la gramàtica esdevé una eina per pensar, estructurar i comunicar. Un projecte rigorós, pedagògic i arrelat al territori que acompanya l'alumnat en el desenvolupament
d'una competència lingüística sòlida, reflexiva i funcional.